A la primera part hem començat, crec que els dos equips, amb molt de respecte i amb por de tenir errades, pilotes amunt, pilotes avall, sense, i a partir del minut 15 crec que hem començat a tenir una mica més la pilota al mig del camp i a jugar una miqueta més. Però bueno, nosaltres anàvem mantenint el 0-0, 0-0, sabíem que si la porteria quedava 0 tindríem alguna i bueno, si tenim alguna o dos o tres o la pots ficar o no, però per lo menos 0-0, 0-0 i bueno. Aquí ja està. Però en general crec que per mi, la meva sensació, un mal partit. L'equip del San Lorenzo lluita molt, té ben planificades les coses i tot i que juguem a casa ens han posat les coses bastant difícils. Hem tingut la mala sort de, al meu parer, que no ens hagin pitat el primer penal, després ens han pitat el segon i aquests partits es decideixen per una coseta i ha sigut aquest penal, el 1-0.
fet molt i hem tret poc, hem tret molt poc. Crec que hem tingut a la primera 3 o 4 arribades amb cert perill, han hagut un parell d'accions puntuals, no? Amb un penal i un possible penal a la primera part. Ells crec que han arribat potser una més, però tampoc. Crec que s'emporten molt premi. Els primers 10 o 15 minuts de la segona part realment hem entrat per dins i per fora i hem generat bastant perill. Fins i tot després del gol hem reaccionat de manera que comptàvem, en 8-9 minuts hem generat també 4 arribades amb cert perill, però avui no hem estat fins. I després ja vas una miqueta remolc, el temps es va acabant i l'equip doncs, bueno, s'ha descentrat un palet en col·locació i també en tècnicament, no en els passes.